UCA, de la Facultat de Ciències de la Terra, i us explicarem com estudiar els microplàstics de manera científica. Els microplàstics són fragments de plàstic d'altres objectes més grans de mida inferior a 5 mil·límetres. Per tal d'estudiar-los i de quantificar-ne les densitats que trobem al medi natural, el que necessitem és saber quina àrea mostregem o quin volum o quin pes mostregem. Llavors, per exemple, si estem a la platja i volem mostrejar microplàstics a la sorra, necessitem saber quina superfície volem estudiar. Un cop coneixem la superfície, en metres quadrats, el que hem de fer és extreure tots aquells microplàstics que observem i els podrem quantificar. Un cop sabem el número de microplàstics, podrem calcular densitat, microplàstics per metre quadrat. Si els pesem, podrem calcular quin percentatge de pes són els microplàstics en funció de la sorra. Tot això ho podem fer amb sorra, ho podem fer amb sol o ho podem fer amb aigua. I podem saber el número de microplàstics, per exemple, per metre cúbic o per litre. Un cop hem fet el mostreig de plàstics, el següent pas seria caracteritzar-los. Per tant, això ho podem fer de diverses maneres. Primer de tot, podem veure quina és la seva longitud màxima. Això ho farem amb un peu de rei, amb un regle. El següent pas seria veure quin és el seu color. Aquells plàstics que estan més descolorits o que tenen colors més groguencs seran aquells plàstics que portaran més temps al mar o més temps al medi ambient perquè hauran estat degradats durant més temps per l'acció de la radiació ultraviolada. El tercer pas seria veure quina és la seva tipologia. Per tant, hi ha molts tipus de plàstics, podem trobar els filaments de pesca, els pellets, els fragments. Els fragments serien, per exemple, aquells plàstics que provenen que s'han fragmentat de plàstics més grans, com ara els mesoplàstics o els macroplàstics. Un cop sabem això, també podem inferir en quina és la tipologia o la composició d'aquest plàstic. Per tant, plàstics que són, per exemple, menys densos, com el polietilè, generalment seran plàstics com ara els films, que són com aquest que veieu aquí. Altres plàstics que serien els fragments, per exemple els taps d'ampolla, serien fragments més rígids i tindríem aquest d'aquí, que seria un fragment de color blau, que seria el polipropilè. El polipropilè i el polietilè són plàstics menys densos que l'aigua del mar i per tant generalment els trobarem flotant a la seva superfície. I finalment també trobem, per exemple, plàstics que són més densos, per tant estarien al fons marí i aquí tindríem aquest d'aquí, que seria els filaments de pesca o el nylon i també finalment aquest altre fragment que són també fibres de plàstic. Si aquesta quantificació de microplàstics i aquesta caracterització la repetim en el mateix moment en diferents punts o agafem el mateix punt i el repetim al llarg del temps, podem saber quins són els processos que ens porten aquells microplàstics en aquella zona estudiada. Per exemple, si són les descàrregues fluvials, si és l'onatge o si és el vent.